Algunes de les persones que han fet i fan possible el funcionament dels serveis de joventut al Lloro han visitat els estudis del Prat Ràdio. El motiu són els primers 25 anys del Lloro, un servei que no ha fet més que consolidar-se en tot aquest temps. És difícil que un servei de joventut es consolidi en el panorama d'una ciutat. Doncs em fa sentir molt orgullós de que el servei s'hagi consolidat i sigui el que és avui, bastant més del que fins i tot somiàvem. Els joves d'ara no són en realitat tan diferents com els de fa 25 anys, continuen tenint les mateixes inquietuds i els mateixos dubtes. Però els joves no és que continuïn sent els mateixos, és que van arribant una tongada darrere de l'altra, no? Uns i uns altres, i les coses que li interessen a un jove continuen sent les mateixes. No? Continuen volent què estudiaré, què faré, com em podria preparar. La inquietud és la mateixa. Precisament, el que s'hi ha canviat són les formes de comunicació, avui dia dominades per les xarxes socials a internet. Potser ja no venen fins al Lloro, sinó que des de casa veuen que està connectada algú al xat del Facebook i els hi pregunten una assessoria, algun taller, un curs, qualsevol pregunta la poden fer telemàticament. I amb això, clar, el que sempre discutim, que les necessitats dels joves són les mateixes, malgrat que els joves són diferents, però en aquest cas ha canviat molt els medis. Per celebrar aquest 25è aniversari s'ha preparat una mostra on es recull la història del Lloro i el 4 de novembre es farà una festa d'aniversari on actuaran bandes pratenques.